Hola, com esteu? Avui anem a treballar la nota Fa en el pentagrama. El Fa va situat en el primer espai començant per baix. Recordeu les notes que ja sabeu, que són el Do, el Re, el Mi, el Sol i el La. Anem a treballar ara amb les notes de Do a La. Col·loqueu en el vostre pentagrama La, Sol, Fa i Mi. I corregim. Molt bé. Provem ara a col·locar el Mi, el La, el Sol i el Fa. I comprovem. Genial! Col·loquem Do, Re, Mi i Fa. I corregim. Perfecte. Penúltim intent. Fa, La, Mi i Do. I corregim. Molt bé! Últimes notes. Col·loqueu Sol, La, Fa i Re. Bon treball! Estic segura de que ja teniu supercontrolades les posicions de les notes de Do a La en el pentagrama. Fins el pròxim vídeo. Adeu!